El Port de Barcelona, des dels seus inicis, sempre ha tingut un interès especial per la cultura. Això ha possibilitat que tingui un ric patrimoni cultural. De fet, l'any 2008 es va començar amb la localització, la selecció, la catalogació i l'inventari de les seves obres artístiques i també dels objectes patrimonials. I es va fer una valoració de l'estat de conservació de cadascun dels objectes per part d'especialistes. Recentment, el Port de Barcelona ha creat el Departament de Patrimoni Cultural, que té 3 funcions bàsiques. La primera és vetllar per aquest patrimoni cultural, la segona és divulgar-lo i apropar-lo als ciutadans, i té una tercera funció que és la de fer activitats culturals o potenciar-les per poder reforçar la relació del port i la ciutat. Un dels quadres importants de la col·lecció del Port de Barcelona és Pescadors treballant a la llum de la lluna, que el Segundo Matilla va pintar entorn a 1900. És un pintor de l'òrbita del Liceu Maifrén. Aquest quadre, l'any 2013, va ser restaurat sota la direcció i assessorament del Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat de Catalunya. L'obra, un cop va arribar al centre, el primer que se li va fer va ser obrir un expedient, donar un número de registre, el qual acompanya tot el recorregut del procés de conservació i restauració. En aquest cas, es va considerar necessari fer la desinsectació del quadre per la cambra de nòxia, el qual va estar dins la cambra de nòxia uns 21 dies. Aquest sistema el que fa és eliminar el que és el xilòfag des de l'estadi de la larva. A partir d'aquí, l'obra va passar al plató fotogràfic, al qual se li va fer la fotografia inicial amb diferents sistemes d'il·luminació, des de llum difusa, llum rasant, i després també se li va fer la fotografia científica, l'examen amb llum ultraviolada i infraroja. En aquest cas, la fotografia amb llum ultraviolada va donar molta informació de les restauracions antigues que havia estat sotmès al quadre, bàsicament per les grans repintades que hi havia. A partir d'aquí també es va fer extracció de mostra, el qual, a través de les anàlisis fisicoquímiques, es va fer la identificació de l'aglutinant per identificar la tècnica, el tipus de vernís que hi ha a sobre la capa pictòrica i la identificació de pigment i de l'estratigrafia, diguem, de tots els estrats pictòrics. I a partir d'aquí, un cop analitzada, va servir per fer tot el procés, tota la proposta de conservació i restauració, el qual van realitzar el David Silvestre i la Maria Sala. En quant a la capa pictòrica, potser ha estat la part de la feina que ens ha donat més temps d'actuació, perquè teníem un vernís totalment alterat, oxidat i amb un pH molt àcid, que això és molt dolent pels olis, per l'aglutinant. Llavors havíem de retirar tot aquest vernís i totes les repintades que vam trobar durant l'anàlisi sota ultraviolada. Llavors això es va fer en 2 fases. La primera fase és una fase de neteja de tipus aquós. Necessitem treure primer tota la brutícia inorgànica que feia com barrera a l'hora de que l'acció dels dissolvents fos la més idònia. Feta tota aquesta primera neteja és quan es fa un test per valorar quin tipus de dissolvent o quina barreja de dissolvents és la que és més efectiva i alhora menys agressiva per la policromia i per la tècnica pictòrica en general, per l'aglutinant. Fet aquests tests, s'ha de pensar com apliquem aquest dissolvent. Aquest dissolvent, nosaltres, veient que la policromia era sensible a qualsevol tipus d'intervenció, vam decidir gelificar aquest dissolvent. I amb aquesta aplicació gelificada no fem que penetri el dissolvent i, per tant, l'actuació és molt més curosa amb la policromia. Según los análisis realizados mediante espectrometría infrarrojo en el Centro de Restauración, sabemos que el pigmento utilizado era ultramar sintético por la fecha en la que se pintó el cuadro.
El Port de Barcelona, amb la creació del Departament de Patrimoni Cultural, el que ha volgut és fer visible aquest conjunt patrimonial. De fet, som molt conscients que per poder-ho dur a terme és imprescindible, prèviament, tindre cura d'aquests objectes patrimonials.